molt interessant sempre sentir l'experiència d'emprenedors i emprenedores que comparteixen el seu projecte amb els assistents en esdeveniments d'aquest tipus. I d'altra banda, et fa veure, no?, que tenim molt de talent, que realment hem de confiar que la societat pot millorar i que entre tots ho podem aconseguir. Que ens hem trobat amb emprenedors, amb empresaris, amb inversors, amb mentors, i que tots compartíem la mateixa idea de que és el talent i la cohesió entre aquestes persones que realment aconseguirà que es tirin endavant els projectes. I si els projectes de Girona es tiren endavant, Girona tirarà molt endavant. Així que molt contenta de que es facin aquest tipus de jornades i poder compartir aquesta experiència amb persones amb tant de talent. Tot el que estic sentint, que ja porto una hora sentint totes aquestes càpsules de 100 minuts, doncs molt transversal i amb moltes visions, que això a vegades és important, no? Perquè a vegades ens focalitzem només en un tema i no mirem la transversalitat i la globalització de totes les coses. O sigui que molt contenta per convidar-me i us convido a que l'any que ve hi torneu i ho feu més gran i amb més gent i més divertit. I si es poden quedar a dormir a Girona, millor. Manifest que la suma de talents, no?, de les persones fa, doncs, que les jornades siguin superinteressants. Jo m'enduc molts bons missatges i confio que en farem més i que el que hem après avui, doncs, servirà, serà d'utilitat per tothom. Jo he parlat dels 7 nos. No feu serveis professionals, no tingueu cofundadors, no tingueu pressa, no escolteu, no busqueu ni agafeu capital, no tingueu por i no us rendiu. Els 17 continguts que hem pogut veure avui han estat excel·lents en tots els àmbits. Hem tocat la inversió, hem tocat l'emprenedoria, hem tocat l'experiència de bones i dolentes dels emprenedors i hem estat capaços també de sentir com es va crear l'ecosistema gironí, com podem compartir experiències entre l'ecosistema gironí i el barceloní. I per tant, diguem que el resum de la sessió ha estat, és, si entre tots fem bullir l'olla, l'ecosistema català creixerà molt.